Nova activitat al Centre Cultural. Des d'aquesta setmana, al vestíbul hi podem veure una cinquantena de fotos que ens traslladen a Guatemala. Amb la mirada més innocent dels nens, les fotografies ens acosten a la realitat que es viu als carrers de Guatemala. Una infantesa encapçada per l'abús, la pobresa, el treball infantil i l'exclusió social. Una realitat molt dura, i més perquè afecta la part més vulnerable de la societat, els nens. A través de textos, però sobretot de les impactants fotografies que se'ns mostren, podem apropar-nos a la crua realitat que pateixen els nens i nenes d'aquest país. Guatemala, amb una població de 13 milions d'habitants, té una de les taxes més altes de pobresa a l'Amèrica Llatina. És el país centreamericà on hi ha un nombre més elevat de nens i nenes que treballen. La majoria dels nens van a l'escola, però el gran problema és que gran part abandonen els estudis i són obligats a treballar. L'exclusió educativa és un fenomen que afecta un alt percentatge de la població del país. L'etnicitat i la ruralitat de la població són els principals factors. La condició de gènere continua sent un factor de desigualtat, especialment per a les dones. Als carrers de Guatemala hi ha uns 3.200 nens que viuen diàriament als carrers i que han trencat els seus vincles familiars. Aquests nens acaben convivint en petits grups d'entre 3 i 10 persones. L'abús i la pobresa són els dos principals factors que obliguen els nens a estar-se al carrer. Tots ells pateixen abusos, tant físics i sexuals com maltractaments psicològics i abandonament. Segons un estudi, molts d'aquests nens fugen de les seves llars pels abusos que hi ha en el seu entorn familiar. La precària situació de molts d'aquests nens fa que s'uneixi en bandes anomenades mares. Aquestes bandes estan involucrades en el crim organitzat. Una exposició que ens ensenya la crua realitat que viuen els nens de Guatemala i que evidentment marca el destí de tots ells. She walks on.